Actualment hi ha 19 races d'hàmster, identificades i catalogades segons el pelatge, la mida i l'hàbitat. La seva alimentació bàsica consisteix en pinso i farratge, vegetals i fruita, com ara col, pastanagues, escarola, pebrot, tomàquet, poma, pera, mora, maduixa i gert. Els hàmsters són animals molt reproductors. A partir dels 2 mesos d'edat tenen zel cada 4 dies i en cas d'embaràs poden parir entre 7 i 10 cries. Els hàmsters són animals nocturns. Si els atabalem massa durant el dia es posen nerviosos. Els hàmsters són rosegadors. Són originaris de l'Orient Mitjà i l'Àsia Central.